Hi ha pacients asimptomàtics. Si jo tinc una molt poqueta quantitat de virus que m'entra i el meu sistema immunitari el controla, puc tenir la sort de patir la malaltia, gestionar-la bé i no tenir símptomes. Per altra banda, si jo tinc una immunitat a nivell de mucoses i tal molt enfortida, pot ser que encara que entri força càrrega viral, mantingui el virus a ratlla i sigui portador asimptomàtic del virus. Ara, l'asimptomàtic pot arribar a ser un vehicle de contagi si hi ha un contacte íntim amb una altra persona, sí que pot arribar a ser-ho. Però que amb les mascaretes, el d'hidrogel, la ventilació i tot plegat, un asimptomàtic té una capacitat de contagi que cau en picat respecte a una persona asimptomàtica que tus, que esternuda, que té febre, que sua, perquè emana molts més líquids, moltes més substàncies que poden ser potencialment contagioses.